Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Avui estrenem primer capítol, però què ha passat des de que vam pujar el pilot, Raúl? Com estàs? Començant el curs, així que fem el que podem. Tu? No molt bé, però com que no és l'important ara... Són preguntes que vigilar en fer-les a doctorants. La resposta no pot ser molt encertada. Coses que han passat. Coses que han passat. Vam presentar el que seria el podcast a una jornada que va fer Safir, que Safir és el servei d'assessorament i impuls a la recerca d'aquí de la FEPS, de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social. I que vam presentar i alguna més? Vam presentar i vam demanar a la gent que hi havia de públic allà a la jornada que fes preguntes, que es posés en aquest potet sobre què li preguntaries a un doctorant o doctoranda. I aleshores, ara ja tenim el potet de les preguntes de la secció que fem, bastant ple, la veritat. Que mos donarà per uns quants capítols. Algun moment haurem de tornar a emplenar? Sí, s'haurà de reomplir això. I avui, clar, moment especial perquè... Primer capítol de Citats i primera cita. Clar, perquè Citats, clar, té un joc de paraules. Que Citats pot ser a nosaltres quan ens citen, quan fem un article, per exemple, però Citats també pot ser de tenir una cita amb algú. I com a bona primera cita, no? El que fa tothom és presentar-se. Així que... Laura. El meu torn. Presenta't. Un plaer que m'hagueu convidat a la vostra cita d'avui. Soc la Laura, doctoranda de la FEPS també. I ara estic al segon any del meu doctorat. I no sé què més presentar-me. De fet, no m'agrada mai presentar-me com a doctoranda, he de dir, Sempre que m'he de presentar a algun lloc, sempre és com Laura. I després si em van preguntant, dic què faig. Però mai, o quasi bé mai, explico molt que estic fent un doctorat. És que també explicar-li a algú de primeres que estàs fent un doctorat, no tothom entén que és un doctorat de primeres. No. És complex i jo crec que la gent s'imagina altres coses que no són. Llavors, primer explico una mica què fa investigació, treballes a la universitat, i llavors després, sí, faig una tesis, i llavors després... També t'he de dir, quan ho explico en anglès, que és PhD, s'entén molt bé que tu fas un PhD, saps? Sí? Creus que s'entén bé? Sí, no sé, jo en anglès em sento... no sé. Potser també la cultura que tenim aquí de lo que és fer el doctorat amb lo que és la cultura anglesa és diferent. Sí, fa com un màster, no? Fas com continues la formació i quan un PhD per mi és com continues la formació però no és, saps? Vull dir que et paguen, que per mi és diferent, anar a la universitat a formar-te i més com rebre informació, que tampoc hauria de ser tan així, i més un doctorat que és com molt creixement, aprenentatge, investigació... Ha comentat et paguen, però no a tothom li paguen. Hi ha gent que ho té molt més precari que... Sí. Nosaltres sí que tenim la sort els tres d'estar en contracte, però... cosetes. Sí, a reivindicar, Això sí. I ara així, diguéssim, per tractar un tema que és com un dels temes claus de citats, no? Sí. Si mos haguessis d'explicar, com en aquesta primera cita, sobre què fas recerca... Pensa... Digue-m'ho. Que també, quan m'ho expliques, voldria tenir una segona cita amb tu. Clar, ho tinc fàcil, perquè els dos heu estudiat educació. Sí, això sí. Llavors aquí jo em sento còmoda amb algunes, explicant-vos i sé que ho entendreu bé. És difícil i jo sempre ho explico com si sigués un conte perquè ha evolucionat molt, està en moviment, saps aquesta tesi? La temàtica era com els drets de la infància, mirat des de mirades interseccionals i de colonials. Paraules que tothom fa servir perquè estan de moda i que jo cada cop estic reflexionant sobre com fer-les servir, si les he de fer servir, si realment és això el que vull fer o no. Llavors, aquest era com el títol que em marcava una mica quan vaig demanar totes les ajudes, o contractes, perquè ja no són ajudes. Això és un altre tema també, perquè les noves convocatòries de FPU han canviat la paraula contracte per ajuda una altra vegada. Vull dir que... Sembla que tirem enrere. Exacte, tirem endarrere. O sigui, no sé si ho hem de dir molt fort, però esperem que segueixin sent contractes. Doncs llavors d'aquí, dels drets de la infància, va evolucionar a com participen els infants en la recerca.
I això ja ens va portar a qüestionar què entenem per coneixement, com es construeix el coneixement, qui té el poder per construir cert coneixement, i qüestionar i moure una mica les bases de l'acadèmia. Però sí, s'ha anat evolucionant. O sigui, parteix dels drets de la infància i continua, està molt relacionat sempre amb els drets de la infància, en com es protegeixen, tota aquesta mirada adultocèntrica, de què és un infant, què és un adult, quina és la diferència, però has anat evolucionant fins a com es fa recerca de com participen els infants i com es crea el coneixement. És com una tesi filosòfica, no? Al final, Sí, una mica, és que amb l'Aina hem tingut moltes converses d'això. Jo he de dir que jo parteix que amb una mica d'avantatges. Sí. A mi em ve de nou i és com un... Això és guai, que no l'hagis escoltat per primer cop. Bueno, però és complex, però també, o sigui, crec que és superinteressant plantejar-te també hi ha certs temes que a vegades com que se donen per suposat o que ningú els va com, no sé, com entrar-hi o desgranar-hi o qüestionar-se, i crec que és superimportant qüestionar-se. Sí. Com ara, per exemple, això, no? Com pot participar un infant en recerca, sobretot ara diguem-te, no? En aquesta facultat, que se fa tanta recerca amb infants. Tota la part. I també crec que una tesi, per això és difícil definir-la, perquè es basa molt en els detalls. I els detalls sembla que no importin, però en una tesi doctoral al final tu fas d'un tema, el vas fent petit, i vas molt al detall. Llavors, parlar com de l'embut gran és fàcil, però després quan comences a centrar-te molt, són molts detalls petitons realment en el que jo em fixo, no? Com coses molt petitones, però que la meva tesi està feta de petits detalls, no de conceptes així molt macro. I ara pensava, si haguessis de destacar alguna cosa, no?, de la teva tesi, alguna cosa que diguessis, mira, això m'ha impactat especialment... Clar, és que durant tot aquest procés, que fa com 2 anys i mig, més o menys, que va començar com tot, clar, m'han passat coses molt relacionades acadèmiques, que he après molt, formar part de projectes internacionals. El grup de recerca on estic, per mi és com l'aprenentatge més gran, no? Que he fet, la seva manera d'entendre l'educació, la recerca, l'acadèmia, però després també sento que no puc desconnectar com de la meva part personal, i potser un viatge que em va marcar molt just abans de començar la tesis, que la vaig començar... Bueno, realment vaig començar amb un contracte com a tècnica i després em van donar la beca i llavors vaig començar el que realment és la tesis, no? Ah, sí? Sí. Aquí, a la UDL, vas començar com a tècnica? No, com a tècnica a la UDL no, era com a tècnica un projecte que s'estava fent amb la UDL. Vale. Però era un projecte d'UNICEF. Clar, però tu no estaves d'estudiant aquí. No. Com entres en contacte amb tot això? Clar, perquè jo vaig estudiar a... Clar, és que aquí ve tot, Sí, no? Vull dir, Sí, per això... sí, perquè jo vaig estudiar educació primària a l'Autònoma de Barcelona. Llavors me'n vaig anar d'Erasmus a tercer perquè hi havia un Erasmus que es feia molt especial, es feia a Dinamarca, sobre empoderar l'educació en països europeus. I hi havia 5 estudiants de diferents universitats de diferents països, que eren com 7 o 8 països. I allí va ser quan a mi em va començar a agafar tot aquest tema de la investigació, però no sabia exactament que era un doctorat, perquè realment a la carrera tampoc ens informen molt sobre la carrera acadèmica. No. Perquè això quin curs era, això? Tercer de carrera. Bueno, Déu-n'hi-do, Sí. no? Vull dir, també has fet de començar a entrar en aquest tema o interessar-te per aquest tema a tercer. Vull dir, tampoc hi ha tantíssima gent que a tercer educació ho tingui tan clar que vulgui fer recerca, vull dir que... Pues llavors, quan vaig anar a aquest Erasmus, vaig tornar a quart, vaig acabar la carrera, sabia que volia fer una carrera d'investigació, vaig fer el màster en investigació en educació, a l'Autònoma també, i allí sí que vaig demanar una ajuda de tècnica d'investigació, una BIR del Ministeri. Sí, però del Ministeri, és a dir, és com beca de col·laboració del Ministeri, no? Sí. D'aquestes que se sol·liciten com en setembre, una cosa així. Exacte, i que va estar associada a un grup de recerca, amb unes tasques una mica remunerades. I vaig aprendre moltíssim, i em va agradar moltíssim la recerca. O sigui, el fet de tenir hores de llegir, d'escriure, perquè a mi m'agrada molt llegir i escriure, però sobretot com de cultivar molt la ment. També ho havia fet durant la carrera, però sentia que aquí les coses que parlàvem, al màster vaig aprendre molt i després fent de tècnica a la vegada que feia el màster també aprenia molt. I després, mentre estava fent aquest màster, ens van dir podeu aplicar anar a una escola d'estiu a la Universitat de Groningen, a Holanda, sobre... Que guai. Sí, sobre un tema que a mi m'apassionava moltíssim, no? I jo vaig dir, ostres, jo he d'aplicar, i he d'anar... Bueno, vaig escriure tot el que et demanaven i vaig anar 2 setmanes, 1 setmana i mitja a la Universitat de Groningen un agost.
I vaig anar i allí hi havia profes de la Universitat Autònoma, que és on jo havia anat. Allà a Groningen. Sí, perquè era un projecte amb diferents universitats europees i n'hi havia l'Autònoma de Barcelona. Tu sabies que allà te trobaries profes teus o no? Meus no, sabia que hi havia professors de l'Autònoma, però meus no, o que jo havia tingut no. I quan vaig arribar allí em vaig trobar a l'Aida, que és la meva directora de tesi, i em va començar a parlar del projecte d'UNICEF que tenien, de tots els temes que feien al grup d'aquí, i que, es va quedar així, no? Jo, ostres, que interessada, passa'm informació, vull llegir, vull conèixer més, jo vull investigar més sobre això, però va quedar una mica aquí. També he de dir que les dues som celíaques i ens trobàvem sempre anant a buscar els entrepans. Això és una supercuriositat, no? Sí, Sí, i allí era com que cada dia, perquè allí no dinen com nosaltres, dinen un sàndwich, i cada dia a l'hora de dinar ens trobàvem Exacte. I a partir d'allí ja vam continuar parlant, va sortir aquesta opció de col·laborar amb ella amb la formació del COCOBE, que és una nova figura que va sortir a la normativa primer espanyola, després de Catalunya, sobre formació en protecció a la infància. I a partir d'aquí, llavors l'Aida em va dir, i si apliquem a beques perquè puguis fer el doctorat? Però és un privilegi realment estar fent el màster i tenir tan a l'abast tot això d'investigació. Sí. En projectes grans, Sí. Perquè estem parlant de projectes grans. No ho tenia del tot clar, he de dir. Jo no sabia exactament què volia dir el doctorat. De fet, mentre aplicava el doctorat, també aplicava altres beques per anar a fer màsters, que gràcies a Déu no me les van donar, perquè el que hi havia darrere d'aquestes beques no m'agradava gens, però... Bueno, que diguis això, no?, de gràcies a Déu no me la van donar, I no sóc religiosa, però sí. No, però vull dir que és una cosa molt bona, molt bona. No, el que passa és que, clar, volia puntualitzar perquè quan busques a ChatGPT coses relacionades amb doctorat, que alguna vegada ho hem fet... És tràgic. És que ho és. O sigui, hi ha una... No, hem de ser sincers. Hi ha una part... Hi ha una part. No ho és tot. No. Però allà és com, tot és tràgic. Clar, no ho facis, ploraràs. Clar, no, llavors això és perillós. Sí, perquè té llums. Moltes. Hi ha foscos, però hi ha llumetes ben brillants també. I que s'estan fent molts canvis. O sigui, jo crec que som una generació que podem fer canvis, o sigui, que els hem de reclamar. Abans qui feia un doctorat eren persones que tenien recursos materials i econòmics darrere molt importants i ara cada cop, per sort, conec a molta gent que familiarment o que les coses del context i de l'entorn no són favorables perquè sigui una persona que fa un doctorat i ho fa. Això no vol dir que hi hagi coses que han de continuar millorant. I jo, de fet, amb això que estàs dient, per mi el fet de fer un doctorat, també el meu pensament, i crec que ho hem comentat alguna vegada, era de rics o de gent superintel·ligent que dius... Sí, és que ho era. Molt puntual. I que al final un doctorat el que fa és produir algun tipus de coneixement, no? I quan tu limites a qui pot produir coneixement, estàs delimitant, al final el coneixement es converteix en el que podem apreciar com la realitat. Llavors, si només un determinat tipus de persones pot construir coneixement, només entendrem una determinada realitat. I això és el que ha passat durant anys. Qui llegim com a filòsofs o com a grans pensadors? Són tot homes, i que tenien famílies aristòcrates, burgeses... Totalment. I ara ja no tant. Sí, jo te diria que això se veu a més com molt clar en àmbits potser més medicina, no? Aquestes coses que ho dèiem abans també, de quines preocupacions s'han tingut i com quan, per exemple, se comença a estudiar el cos de la dona i totes aquestes coses, però dins les ciències socials això també passa, que és el que deies tu, com se construeix la visió del món. Exacte. Sí. Pues molt bé, molt a treballar. Comença la secció de... Aina? La pregunta del precari. Bé, doncs tenim el potet amb les preguntes, que com he dit abans està ple de preguntes gràcies a la jornada de Safir. I bueno, això per si no recordeu el que vam explicar al pilot, no? Tenim un potet, en aquest potet hi ha un munt de preguntes, la Laura agafarà una d'aquestes preguntes i me la respondrà. Sí. La llegeixo jo també, oi? Sí. Endavant. Llegeixes, respons i potser responem també. Va, sí, jo també vull saber-ho, A veure què serà. Quin moment inoblidable t'ha donat la tesi? Mira, fa poc, aquest juliol, vaig anar a un congrés a Rabat, al Marroc, i aquest congrés era sobre sociologia, i hi havia un cohort
de Sociologia de l'Educació. I vaig anar amb una amiga, la Mina, que ella està a la Universitat de Noruega, i vam anar les dues, bueno, jo volia anar-hi per escoltar, que hi havia professors i gent que m'interessava molt escoltar, però vam anar les dues una mica com, anem nosaltres dues, ens muntem nosaltres els llocs on volem anar, què volem escoltar, fem la nostra presentació, i vaig fer la meva presentació, que va ser la primera del primer dia, de la primer panel de tot, i va ser com, el primer de tots, saps? I em va venir la Valèria Llobet, que és una investigadora que a mi m'agrada moltíssim, i estava allí perquè era la que organitzava una mica el panel, no? I quan vaig acabar vaig fer unes paraules en català, tot i que jo sabia que la gent d'allí no entenia el català, de fet no hi havia ningú de Catalunya. I em va venir i em va dir, escolta'm, que el meu pare té tradicions... Clar, Llobet és molt català, de Catalunya, i m'ha encantat escoltar-te, i jo sóc fan d'ella. O sigui, no m'estava venint a parlar una investigadora, m'estava venint a parlar una senyora que jo m'he llegit quasi tot el que ella ha escrit. Ella és d'Argentina i això. I quan em va venir, jo me la miro i li dic, és que jo sóc fan teva. I se'm va quedar mirant, sí, li vaig dir, perquè és que no podia, se'm va quedar mirant volent dir, què? I jo, sí, moltes gràcies per dir-m'ho, que t'hagi agradat que hagi parlat en català, tal, però és que jo sóc fan teva, o sigui, estar aquí davant teu presentant això, per mi ha sigut com un plaer, no? I aquí va ser com vale, estàs al lloc on has de ser, saps? Quan el teu entorn, la gent, al teu voltant... També les hores aquí al despatx, Hi ha molts matins que em desperto i em faig un te i penso, no m'imagino un millor dia que el que vaig a fer, sabeu? Està molt bé, perquè jo ara, mentre intentant respondre a la pregunta aquesta... Això, jo vull escoltar-vos. O sigui, jo crec que costa a vegades no seleccionar com un moment, això dit, com un moment èpic. De fet, jo crec, ara diré molt així, que el moment èpic de la meva tesi no ha arribat encara. Vull dir que crec que me falta molt de camí encara com per... M'estàs robant les frases. No, però espera't, que no he acabat encara, no? Com per arribar a aquest moment èpic. Però, vull dir, sí que és veritat que diria que hi ha hagut diversos moments, que no diria només de la tesi, sinó de la meva com trajectòria, petita trajectòria, no? D'investigadora, que per mi comença amb el que deies tu, no? Amb aquesta VIR. Això és important, una cosa. Molt. Aquesta beca VIR és la porta a gran part de la carrera d'investigació. Ho volia dir abans de quan em vau dir i tal, vaig dir, és que ho he de dir perquè jo crec que aquesta beca va ser la que em va permetre realment entrar en un grup de recerca a la Universitat Autònoma i veure com funciona i dir sí. Sí, totalment. Però t'ho dic, no? Des d'aquest moment, des d'aquesta VIR fins a dia d'avui, vull dir, sí que soc capaç d'identificar dies que dius són dies que no són, pot ser tan èpics com això de que vengui a parlar-te una persona que admires una barbaritat, però sí moments de sortir o d'acabar el dia i pensar, no, aquesta cosa de dir sort, ara és que és supercursi, però no, sort que estic on estic, no? I la manera d'entendre la vida, el fet de fer tesi, vull dir, ja dic, no només a nivell acadèmic, sinó també en com me concep jo com a persona al món. Sí. Són molt intenses. Clar, després me sento com una mica soso, no?, en tot plegat. Jo també penso que el moment així com més èpic no ha arribat, i si ja ha arribat, ha estat poc èpic. O sigui, home. D'alguna manera penso que també la carrera acadèmica que estem fent, ja molts dies passen les setmanes i d'alguna manera dius, què he fet? Què he anat fent? No? Com no tens aquella progressió clara. I jo, per exemple, quan fem algun congrés, alguna jornada, algun moment en el qual expliques el que has fet i veus que sí, que hi ha hagut com aquest creixent, no?, amb el coneixement que has anat fent, i tenir com el recolzament d'aquella gent que t'ha escoltat, de dir, doncs no sé què, no? Com tenir el feedback, jo els moments de feedback, de dir, vaig avançant, o els moments de dir, estic explicant això, cada vegada me sento com més còmode amb el que estic dient. Jo per aquí aquests moments són els checkpoints de dir, vale, subidón, però així moment èpic de dir, jo crec que està per arribar, però vamos... Pot ser això que dius, no? Com tenir aquesta sensació de que realment podem generar coneixement, no? De que realment de dir, ostres, puc contribuir o puc... Bueno, és un poc així, no? Perquè és veritat que estic molt a l'inici, no? Però des del primer moment en el qual tu comences a preparar-te per generar aquest coneixement, tu ja estàs fent coses. Mira, diu que no és intens, però també, perquè a mi m'has fet pensar molt. I ara toca que qui ve a citats... Regala ciència! Laura. Has portat alguna cosa? Sí. Vale. Molt bé, podràs tornar. I són unes quantes coses, Però cap material. No volia portar com coses que tu puguis com quedar
de manera material. No sé si m'he explicat. Sí. M'ha començat agradant amb això de portat moltes coses, de cop Clar, estàs pensant, ara crearà no? Com un d'això de que la gent porti coses està descarrilant. que no molt les puguen quedar i llavors tu té aquest plan de crear això. De quedar-vos regals. Era un Wallapop després. Ai, mira, mai. No, però volia que sigués una cosa que no sigués material així, com que puguis acumular. Està superbé. Molt bé, m'encanta. Va, el primer és una xocolata de Bèlgica. Estic encantadíssim amb no acumular, vull dir. Perquè vaig anar Penjar-m'ho, no? vaig anar d'estada i vaig tornar fa poquet i em vaig guardar una i dic, els hi portaré. Que és així com amb roselles. I de fet aquesta xocolata ha viatjat, perquè de Bèlgica havia d'anar a un congrés, però que vaig volar fins a Ginebra, i de Ginebra a Annecy, a França, i de França vaig volar cap a Rabat, on em va passar això del congrés. O sigui que és una xocolata viatgera. M'encanta. Superfeliç. Pues vosaltres. I després us he portat perquè sabeu que, bueno, a mi m'agraden molt totes les tradicions que passen al voltant de països del Mediterrani. Vale? I jo, a casa meva, les coses importants es parlen en una taula, però sempre hi ha menjar. O sigui, les converses importants jo sento que sempre hi ha d'haver menjar, perquè el menjar uneix. De fet, podríem fer una tesi doctoral sobre això, m'agradaria molt. Com... És que Laura farà una tesi i després una altra i després... Sí, si pogués. No, però en sèrio, quan viatges te n'adones que en els països del Mediterrani, ja sigui Itàlia, Grècia, Espanya, o a Marroc, Algèria, Tunísia, són llocs on sempre que et conviden a un lloc o t'ofereixen o et donen menjar. I jo per mi era molt important portar-vos, a part de la xocolata, però que no he fet jo, i això tampoc he fet jo, però ho ha fet la meva tieta i les meves cosines, i dic, els hi porto. I són galetes sense gluten de gingebre amb una mica de coco, així que... boníssim. Són com... Bueno, les típiques d'aquestes així de Nadal, saps? Que fas de gingebre... Me flipen. Per vosaltres. Però tu també n'agafes. Sí, jo també n'agafo. Però perquè les converses així al costat del menjar jo crec que generen coses diferents. Clar, una cosa és que estem quedant fatal ara com a podcast, no? Que hem fet aquí una conversa. No volia dir per això, Ha estat una conversa superimportant la que hem tingut amb tu. No, jo us he portat una altra cosa. Una altra cara? Perquè ara que ja hi ha el Han menjar, vingut els reis. tinc uns amics que són amics de la meva germana, però és un cantautor català que ha versionat cançons de bressol, però les cançons de bressol catalanes, no? I quan el vaig sentir, va venir a casa meva un dia que fèiem una calçotada, perquè a Valls es fan aquestes coses, i m'ho va explicar. Jo, ostres, això ho vull escoltar, i les té a Spotify i tal. I llavors els Reis em van portar aquest disc dedicat per ell. Però jo volia compartir-vos amb vosaltres com aquestes cançons, perquè per mi jo crec que treballem en l'educació i jo la meva tesi és en primera infància, que potser no ho he dit, i es canta moltíssim. Clar. I el so, també, les ones són matèria i també ens afecten, no? I llavors, últimament, com que estic fent tota la part més pràctica i vaig molt a una escola bressol, cantem molt, potser també la veu ve d'aquí una mica, i jo us volia que coneguéssiu a U-Dolls, que és aquest CD, i el Henryo, que és com el cantant que conec, i que aneu a escoltar les seves cançons de bressol. Regalar-vos música. Ensenyar-ho també, que es vegi. És el fill de la mare, lo más. Sí, o sigui, té les cançons que segurament ens cantaven les nostres àvies, les nostres mares, però versionades i té una veu molt bonica. Que maco. Així que això no us ho deixo, però si l'aneu a escoltar a Spotify o sí, a totes les xarxes. Que ara que diu això de xarxes, Raül, que diu, podem mirar YouTube, no? Seguir aquesta... L'Aina canvia, però una cosa bàrbara. No. Super cert. És que hi he pensat i dic, ara, perquè és que se mos oblida després dir-ho, saps? Confilem, Follow up. Tenim xarxes, estem a Instagram, estem a YouTube, estem a Spotify. Feu difusió. Si us agrada, no sé què, racanos, per favor, també deixeu un comentari. I després diria fins i tot també, no?, fer propostes, de dir, que a mi m'agradaria, per exemple, que se parlés d'això, a mi m'agradaria, no ho sé, no?, vull dir, a vegades això neix amb una idea, però forma part de la comunitat també una mica, per tant, se pot anar canviant. Per això siguem companys. Doncs aquest sentit de comunitat i també a vegades no, potser vosaltres sou com la cara, no visible, però quan passen coses que potser no sabem a on anar a recórrer, doncs poden recórrer a vosaltres segurament, però també he de dir que aquí a la Universitat de Lleida, amb l'Aina, hem creat un espai per als doctorants i doctorandes
sobre qualsevol cosa que a nosaltres ens interessi, ens incomodi, ens mogui, volem parlar, volem comentar. També a tothom que vulgui, que ens pugui seguir a les xarxes, però més que seguir-nos, que pugui participar d'aquest tercer espai, perquè és un espai obert per a totes i tots, els doctorants de la comunitat i també no de la Universitat de Lleida. Si hi ha cap doctorant que no es sent acompanyat, doncs ens pot escriure. Ens acomiadem aquí fins al proper episodi. Gràcies, Laura. A vosaltres. Per haver-nos explicat la teva experiència i la teva recerca. Gràcies, Aina. Gràcies, Raül. I... A passeig, Tu també. No.